Qualsevol que es consideri demòcrata ha de triar, acceptar que avui hi ha presos polítics, que avui Jordi Cuixart, Jordi Sánchez estan per la seva activitat civil a la presó, acceptar-ho o no acceptar-ho, crec que avui és el que diferencia ser militant de la democràcia o no ser militant de la democràcia. És molt difícil dirigir-se a algú que està a la presó per defensar idees com esteu vosaltres. No ho prendrem com a normal mai. Portarem llaços, ho direm en les sobretaules i de vegades ens sentirem culpables d'estar fora. Intentarem, treballarem com a societat i com a individus per tenir a flor de pell el fet de que esteu allà. Per què? Per fer tot el que estigui a les nostres mans perquè deixeu d'estar. Força!